com esteu? Bé, avui us porto un altre joc de Juguem Junts. En aquest cas anem a treballar el vocabulari de l'escola. Aquest joc va dirigit a tots aquells xiquets i xiquetes que acaben de vindre i no coneixen el valencià. El nivell és per a tot primària, però també pot ser utilitzat per a xiquets de secundària que no tenen vocabulari en valencià. Què és això? Així el que anem a fer és treballar les dependències. Què és? Molt bé. És l'aula. És l'aula. I què diem? El aula o la aula? Molt bé. És femení, però no diem ni el ni la. Diem l'aula. Com que comença en vocal, utilitzem l'apòstrof. L'aula. Recorda que això ho vam treballar en el primer vídeo. I ara anem a fer una oració amb la paraula aula. Per exemple, l'aula és molt gran. L'aula és molt gran. Podria ser xicoteta o menuda, però és molt gran. Ara tu fes una oració amb la paraula aula. Què és això? Fixeu-se en la imatge, hi ha llibres, llibres. El vocabulari del llibre el vam treballar també en l'anterior vídeo. Hi ha llibres. És el lloc on es guarden i estan organitzats els llibres. Aleshores és la... Molt bé. És la biblioteca. La biblioteca. I què diem? El biblioteca o la biblioteca? És a dir, és masculí o és femení? Clar que sí, és femení. Diem la biblioteca. I ara anem a fer una oració amb la paraula biblioteca. La biblioteca és molt bonica. La biblioteca és molt bonica. Ara tu fes una oració amb la paraula biblioteca. Què és això? Bé, ahí hi ha ordinadors. Ordinadors. Aleshores, clar que sí, és l'aula d'informàtica. L'aula d'informàtica. I què direm? El o la? Molt bé. Ni el ni la. Diem l'apòstrof. L'aula d'informàtica. Encara que és femení. Però com que aula comença per vocal, com hem dit abans, posem l'apòstrof. I ara anem a fer una oració. Per exemple, l'aula d'informàtica té molts ordinadors. L'aula d'informàtica té molts ordinadors. Ara tu fes una oració en la paraula aula d'informàtica. Què és això? Molt bé. És el menjador. El menjador és on nosaltres mengem. I què diem? El o la? Molt bé, diem el menjador, és masculí. I una oració amb la paraula menjador pot ser: el menjador té 2 taules grogues. El menjador té 2 taules grogues. Ara tu fes una oració amb la paraula menjador. Què és això? Molt bé. És el passadís. El passadís. I què diem? El o la? Podríem dir la passadís? Clar que no. És el passadís.
és masculí. I una oració amb la paraula passadís podria ser: el passadís és llarg i ample. És llarg i ample. Bé, ara tu fes una oració dient com és el passadís de la teua escola. Què és això? Molt bé, és el lavabo. I què diem? El lavabo o la lavabo? Clar que sí, és el lavabo, és masculí. I una oració amb la paraula lavabo pot ser: el lavabo és de color blau. Recordeu, el blau. El lavabo és de color blau. Ara tu fes una oració amb la paraula lavabo dient-me com és el lavabo de la teua escola. Què és això? Clar que sí, és el gimnàs. El gimnàs. Què és? Masculí o femení? Molt bé, és masculí, perquè diem el gimnàs. El gimnàs. I una oració amb aquesta paraula pot ser: el gimnàs té una porteria. El gimnàs té una porteria. Ara tu fes una oració amb la paraula gimnàs dient-me com és el gimnàs de la teva escola. Què és això? Molt bé, és el laboratori. És el laboratori. El laboratori és masculí o femení? Molt bé, és masculí. El laboratori. No podem dir la laboratori, no està ben dit. I una oració amb la paraula laboratori pot ser: al laboratori fem experiments. Al laboratori fem experiments. Ara tu fes una oració amb la paraula laboratori i dis-nos què fas tu al laboratori de la teua escola. Què és això? Clar, molt bé. És el pati. És el pati de l'escola. I què diem? El o la, és a dir, és masculí o és femení? Clar que sí, és masculí. Diem el pati. I una oració amb la paraula pati pot ser: al pati juguem. Al pati juguem. Ara tu fes una oració utilitzant la paraula pati. Bé, i ara el que anem a fer és conèixer les assignatures que tenim. La primera d'elles és matemàtiques. Matemàtiques. I una oració relacionada amb les matemàtiques pot ser: a Eric li agrada utilitzar la calculadora. La calculadora. Aquest dibuix que teniu ahí és una calculadora i la utilitzem molt en matemàtiques. Ara tu fes una oració relacionada amb l'assignatura de matemàtiques. Per exemple, me podries dir com li diuen a la teva mestra de matemàtiques. Una altra assignatura que tenim és llengua. És llengua. Com ara mateix estàs aprenent llengua, estàs aprenent valencià. I una oració relacionada amb aquesta assignatura pot ser: a Blanca li agrada escriure. Escriure. Perquè en llengua escrivim i també llegim. Escrivim i llegim. Bé, ara tu dime una oració relacionada amb aquesta àrea. Una altra assignatura que tenim i en la qual utilitzem l'ordinador es diu informàtica. Informàtica. I una oració que podem
dir és a Juan li agrada jugar a l'ordinador. A Juan li agrada jugar a l'ordinador. Ara tu digues una oració amb la paraula informàtica. Una altra assignatura relacionada amb les llengües és anglès. Anglès. I una oració que podem dir amb aquesta paraula és a Nerea no li agrada parlar anglès. A Nerea no li agrada parlar anglès. Ara tu, dime si a tu t'agrada o no t'agrada parlar anglès. I una altra assignatura és plàstica. És plàstica, en la que utilitzem pintures, pinzells, colors, val? I una oració que podem fer és Vicent fa un dibuix i pinta amb pintures. Vicent fa un dibuix i pinta amb pintures. Ara tu, dime què fas a la classe de plàstica. Quina és l'última activitat que has fet a la classe de plàstica? Una altra de les assignatures que tenim és música. Música en la qual utilitzem instruments per tocar. I una oració que podem fer amb aquesta paraula és Laia és la mestra de música. Laia és la mestra de música. Com li diuen a la teva mestra? Fes una oració amb el nom de la teva mestra. Bé, una altra assignatura que tenim és educació física. Educació física, que és una de les preferides del nostre alumnat. I una oració que podem dir relacionada amb aquesta àrea és m'agrada saltar a la corda. M'agrada saltar a la corda. Ara tu digues quina activitat has fet en l'última sessió d'educació física. Una altra assignatura que tenim és ciències socials i naturals. Ciències socials i naturals. I una oració relacionada amb aquesta assignatura pot ser jo visc a Espanya. Jo visc a Espanya. Ara tu digues què has treballat en l'última sessió de ciències socials o ciències naturals. Una altra assignatura que tenim, o sessió més que assignatura, és tutoria. Tutoria. I una oració relacionada amb aquesta sessió pot ser Israel és amic de Marcos. Israel és amic de Marcos. Ara tu digues què has fet en l'última sessió de tutoria. Deixant d'una banda les assignatures, anem a començar amb els adjectius. Concretament, anem a treballar adjectius antònims. Vol dir que són adjectius contraris. Contraris. Aleshores, ahir veieu que teniu un llapís llarg i un llapís curt. Un llapís llarg i un llapís curt. Aleshores, podem dir el llapis és llarg i en l'altre podem dir el llapis és curt. Llarg, curt. Llarg, curt. En aquest cas, veiem el passadís. El passadís. Aleshores, veiem que un passadís és estret i un altre passadís és ample. Estret, ample. El passadís és estret, el passadís és ample. Estret, ample. Ara dime tu com és el teu passadís, si és estret o és ample. Bé, ara anem a jugar. Quin és més curt? El primer cas. Quin pantaló és més curt? El 1 o el 2? Quin pantaló és més curt? El 1 o el 2?
Molt bé. El pantaló 2 és més curt. El pantaló 2 és més curt. Seguim. Quin és més curt? Molt bé. L'1 és més curt. L'1 és més curt. Seguim. Quin és més curt? Quina corretja és més curta? Quina corretja és més curta? El'1 o el 2? Molt bé. El 2 és més curt. La corretja número 2 és més curta. El 2 és més curt. La corretja número 2 és més curta. Quin és més ample? En primer cas, quina és més ampla? La carretera número 1 o la carretera número 2? Molt bé. La carretera número 1 és més ampla. La carretera número 1 és més ampla. La 2 és estreta. La 1 és la carretera ampla. Anem al següent cas. Quina és més ampla? El'1 o el 2? Molt bé. La taula de ping-pong número 2 és més ampla. La taula de ping-pong número 2 és més ampla. Continuem. Quina és més ampla? Molt bé. La finestra número 2 és més ampla. La finestra número 2 és més ampla. Algunes de les accions que fem a l'escola són entrar, per exemple, la mestra entra a classe, del verb entrar, com veieu ahí en el dibuix, o ix, la mestra ix de classe, del verb eixir. La mestra ix de classe o la mestra entra. Val? Ara fes tu una oració amb cadascun d'aquests verbs, en el verb entrar i amb el verb eixir. Quines accions fem més a l'escola? Doncs, Héctor escolta a classe. Escoltem. Héctor escolta a classe, del verb escoltar. A Jordi li agrada cantar a classe de música. A Jordi li agrada cantar a classe de música. Ara tu fes dues oracions amb el verb escoltar i amb el verb cantar. Quines altres accions fem a l'escola? Una acció és llegir. Manu llegeix un conte. Manu llegeix un conte. Manu llegeix un conte. O Clara alça la mà. Clara alça la mà per parlar. Alçar la mà per poder parlar. Ara tu fes una oració amb el verb llegir i amb el verb alçar la mà. És molt important que coneguem les salutacions. Doncs quan arribem a un lloc podem dir hola, bon dia, bona vesprada, bona nit. I quan ens anem podem dir adeu, fins demà, fins després o fins pronte, entre altres. Alguns conceptes bàsics que hem d'aprendre són: el xiquet està davant de la cadira, davant de la cadira, però també pot estar darrere. El xiquet està darrere de la cadira. Pot estar davant, pot estar darrere. Altres conceptes bàsics poden ser: la xiqueta està baix de la taula. Està baix de la taula, però també pot estar
damunt. La xiqueta està damunt de la taula. Bé, seguim en els conceptes bàsics i podem dir el peix està dins de la peixera, o el peix està fora de la peixera. Està fora de la peixera. Dins, fora. Dins, fora. Bé, i ara el que anem a fer és una activitat en la que t'aniré dictant i tu hauràs de fer dibuixos per treballar els conceptes bàsics que acabem de veure. El primer és dibuixar un estoig amb un bolígraf roig dins. Dibuixa un estoig amb un bolígraf roig dins. Un altre és dibuixa un estoig amb un bolígraf blau fora. Dibuixa un estoig amb un bolígraf blau fora. I un altre és dibuixa una xiqueta davant de la cadira. Dibuixa una xiqueta davant d'una cadira. Dibuixa un gos darrere de la cadira. Dibuixa un gos darrere de la cadira. Dibuixa un gat damunt la taula. Dibuixa un gat damunt la taula. I per últim, dibuixa un peix dins d'un got. Dibuixa un peix dins d'un got. Bé, ara el que anem a fer és treballar els nombres. En el vídeo anterior vam treballar fins el 10 i ara anem a treballar fins el 20. Per això comencem amb el 11, 12, 13, 14, repeteix amb mi, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Torna a passar aquesta diapositiva i torna a repetir-los en mi. Després, escriu-los a la teua llibreta. A continuació, el que anem a fer és treballar els dies de la setmana. Els dies de la setmana, que són dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Ara repetir-los i torna'ls a escriure en la llibreta. Bé, doncs ara toca jugar amb els dies de la setmana. Digues el dia anterior i posterior. Dissabte. Quin és el dia anterior? Molt bé, divendres. I quin és el dia posterior? Clar que sí, diumenge. Dilluns. Quin és el dia anterior? Clar que sí, diumenge. I quin és el dia posterior? Molt bé, dimarts. Diumenge. Quin és el dia anterior? Clar que sí, dissabte. I quin és el dia posterior? Molt bé, dilluns. Quin és el dia anterior del dimecres? Molt bé, dimarts. I quin és el dia posterior? Molt bé, dijous. I finalment, quin és el dia anterior del divendres? Dijous, molt bé. I quin és el dia posterior? Molt bé, dissabte. Bé, doncs ara el que anem a fer és treballar les 4 habilitats lingüístiques, que són parlar, escoltar, escriure i llegir. Esteu preparats? Vinga, comencem. Descriu el que veus. Aquesta activitat és d'expressió oral. La faràs amb el teu mestre o mestra i has de descriure oralment el que veus. Per exemple, el pare diu adeu a la seva filla. El pare diu adeu a la seva filla. Ara te toca a tu.
Bé, doncs ara el que anem a fer és treballar la comprensió oral, és a dir, escoltar. El que vaig a fer és llegir un xicotet text i vosaltres contestareu a les preguntes que us demane. Ara us podeu anar copiant les preguntes prèviament per a després poder anar responent a mesura que jo vaig exposant el text, podeu anar responent a les preguntes. La primera és, com li diuen a l'alumne? Quants xiquets eren a l'escola? Com li diuen a la mestra? Quina és l'assignatura que més li agrada? Per què li agrada música? On posa els llibres per la nit? Per què li agraden els divendres? Bé, esteu preparats? Comença a llegir. Clara anava a una escola xicoteta. Només eren 18 alumnes en total. La seva mestra es deia Glòria. L'assignatura que més li agradava a Clara era música, perquè podia tocar la flauta. Tots els dies per la nit posava els seus llibres dins de la motxilla. Els divendres li encantaven, perquè tocava paella per a dinar. I ara el que anem a treballar és l'expressió escrita, és a dir, escriure. I el que heu de fer ací és descriure l'aula que veieu ahir. Podeu descriure aquesta o podeu descriure la vostra pròpia aula. Però heu d'anar utilitzant el vocabulari que hem anat treballant al llarg d'aquesta unitat didàctica i de la unitat didàctica anterior. L'última habilitat que ens queda per treballar és la comprensió escrita, és a dir, llegir i entendre el que llegim. Ací teniu un xicotet text i ací teniu diferents preguntes. Com li diuen a la xiqueta? Quin era el seu dia preferit de la setmana? Qui era la seva millor amiga? D'on vivia a prop? Amb què jugava el seu germà? Bé, ahir teniu 5 preguntes que les heu de respondre després d'haver llegit aquest xicotet text. Bé, doncs fins ací ha arribat el vídeo d'avui en el qual hem treballat el vocabulari de l'escola, les dependències, les assignatures, conceptes bàsics, les salutacions, verbs que solem utilitzar a l'escola, així com els dies de la setmana i els nombres fins al 20. A més de les habilitats lingüístiques bàsiques. Si voleu seguir aprenent valencià, podeu seguir mirant vídeos en l'apartat de la llista de reproducció de nouvinguts. Espero que us agrade i espero seguir veient-vos en els següents vídeos. Adeu!